per animar-vos a tots els que esteu pensant què faig, què no faig, us adelanto les dues lectures que farem en els propers mesos. La propera lectura serà el llibre de Josep Maria Esquirol, La penúltima vulgar. A Josep Maria Esquirol, molts de vosaltres potser el coneixen, és un filòsof, és una persona que ja ha publicat altres llibres, crec que pot ser una lectura que pot interessar tota aquella gent que es troba una mica a la frontera entre el que és el pensament filosòfic i el pensament espiritual. Bé, us adelanto també la lectura del mes d'abril, que ja espero que ja serà presencial. Aquesta vegada llegirem un llibre que jo crec també molt interessant, que és el llibre de Ramon Maria Bogués, que és biòleg. I aleshores el llibre s'intitula Cervell i transcendència. Doncs he pensat que potser podia ser interessant per un club d'aquest tipus d'espiritualitat entrar en aquesta dimensió, diguem així, totalment científica de la persona humana, que és el seu cervell,